deia el Retaule Rossilloner. A l'interior hi ha diversos balls. Hi ha un ball del Molí i el segon ball era el ball dels Traginers. La Copeta del Sol ballarà, doncs, aquest ball que va ser interpretat per primera vegada a Barcelona en 1981 per l'esbar Lluís Millet. És una creació, evidentment, i tenim el ple de fer aquesta dansa avui a Prada perquè tenim també l'honor, el gran honor, de tenir aquí dins el públic la dona, la viuda de Max Savart i el seu fill, que són aquí. Gràcies. Moviments i Traginers per Terra del Sol.